Molt bé, bona tarda, benvinguts per aquest acte que reprenem després dels dos actes de lectura de l'any passat que per raons òbvies no es van poder fer. Gràcies per ser aquí. Avui fa 38 anys de la mort de Mercè Rodoreda, un dia com avui, exactament, i normalment l'Institut feia aquestes lectures també el 10 d'octubre, commemorant el seu naixement. Llegirem primer el pròleg i després, per l'ordre que s'esmentarà, vostès podran venir i llegir la part que els correspon. Els voldria dir dues o tres coses. En primer lloc, no es treguin les mascaretes, sisplau, és incomodíssim, ja ho entenc, però malgrat que conservem les distàncies, més val que també les mascaretes estiguin presents. Després, quan acabi la lectura, a l'hora de marxar, si volen, hi ha uns expositors a baix amb tota una sèrie de llibres de les edicions de Mercè Rodoreda, de manera que pot ser interessant també de veure'ls. I estem mirant si el llibre que hem presentat avui, Rodoreda Paisatges, es pot tenir per qui el vulgui adquirir. No sé si el tindrem o no. No estava previst, però algú ens ho ha demanat, de manera que l'hem anat a buscar. Molt bé, doncs començaré. Els quatre primers que llegirem fragments del pròleg de Mirall Trencat. De fet, aquests pròlegs són gairebé com assajos per part de la Rodoreda. Ja veuran vostès que té, a part de la importància de la novel·la per ella mateixa, són pròlegs molt treballats. Una novel·la es fa amb una gran quantitat d'intuïcions, amb una certa quantitat d'imponderables, amb agonies i amb resurreccions de l'ànima, amb exaltacions, amb desenganys, amb reserves de memòria involuntària, tota una alquímia. Si jo no he sentit mai cap emoció davant d'una posta de sol, com puc descriure, o millor dit, suggerir la màgia d'una posta de sol? Els carrers han estat sempre per a mi motiu d'inspiració, com algun tros d'una bona pel·lícula, com un parc on tot l'esclat de la primavera, o gebrat i esquelètic a l'hivern, com la bona música sentida en el moment precís, com la cara de certes persones absolutament desconegudes que tot d'una creues, que t'atreuen i que no veuràs mai més. Per això et deixen una recança difícil d'explicar en paraules. Una mà en una pintura et pot donar tot un personatge. Una mirada et pot impressionar més que no pas la bellesa d'uns ulls. Un somriure enigmàtic, que de vegades pot ser només la contracció d'uns determinats nervis facials, et roba el cor i necessites fer-lo perdurar. Penses, si pogués descriure aquesta mica de moviment gairebé imperceptible que canvia tota una expressió? Stendhal deia, els detalls és el que hi ha de més important en una novel·la. I Chekhov, s'ha d'intentar l'impossible per dir les coses com no les ha dites mai ningú. Fer una novel·la és difícil. L'estructura, els personatges, l'escenari, aquest treball de tria és exaltant perquè t'obliga a vèncer dificultats. Hi ha novel·les que se t'imposen. D'altres les has d'anar traient d'un pou sense fons. Una novel·la són paraules. Voldria fer veure els espasmes lentíssims d'un brot quan surt de la branca, la violència amb què una planta expulsa la llavor, la immobilitat salvatge dels cavalls de Paolo Uccello, l'extrema expressivitat dels somriures andrògins de les verges de Leonardo da Vinci, o el mirar provocatiu, el mirar més provocatiu del món, d'una dama de Cranach, sense celles, sense pestanyes, embarretada, emplomallada d'estrus, amb els pits fora del gipó. No he arribat a tant. Escriure bé costa. Per escriure bé entenc dir amb la màxima simplicitat les coses essencials. No s'aconsegueix sempre. Donar relleu a cada paraula, les més anodines poden brillar encegadores si les col·loques en el lloc adequat. Quan em surt una frase amb un gir diferent, tinc una petita sensació de victòria. Tota la gràcia de l'escriure radica a encertar el mitjà d'expressió, l'estil. Hi ha escriptors que el troben de seguida, d'altres triguen molt, d'altres no el troben mai.
Al cap d'anys de no poder escriure res, llevat d'alguns contes, perquè requereix l'esforç i jo tenia coses més importants a fer, com és ara sobreviure, se'm va imposar, podria dir, Jardí vora el mar. Igual que en el conte Tard del cinema, del recull 22 contes, vaig adoptar la narració en primera persona, el monòleg interior. Vinculada a les flors, sense flors durant anys, vaig sentir la necessitat de parlar de flors i que el meu protagonista fos un jardiner. Un jardiner és una persona diferent de les altres i això ens ve de tractar amb flors. Jardí vora el mar, la darrera publicada de les meves novel·les, cronològicament la primera que vaig escriure després del gran marasme, per a mi és important perquè obre el camí a les altres. Desig de superació, plaer d'escriure, deixar-me creure que encara en sabia una mica, que podia anar més lluny, que els meus anhels d'adolescent no havien mort. Una família, una casa abandonada, un jardí desolat, idea pura del jardí de tots els jardins. Tenia ganes de fer una novel·la on hi hagués de tot això. M'agradava pensar que la família seria rica, amb una senyora fora de la casta, desnivellada, d'origen modest. El personatge ideal el vaig descobrir en Teresa Goday, que en el moment de formar-se en el meu esperit no es deia Teresa ni es deia Goday. No tenia nom. Una bellesa que ajudava la seva mare a vendre peix, però preparada interiorment a elevar-se de nivell amb aquella facilitat que té sovint una persona, sobretot una dona, arrencada al seu ambient per un destí. Naturalment, sentia que la novel·la seria difícil, que exigiria molts personatges, que seria eriçada de dificultats. Mentre hi pensava, s'anava acostant insinuosament, com si demanés perdó d'interferir-se, una altra novel·la d'estructura senzilla, amb un ball, amb un casament, amb un terrat atapeït de coloms. La veia com una novel·la on dominés l'absurd més desesperat, en la qual els coloms, de tants, agafessin qualitat de malson. Feia camí, a poc, la plaça del Diamant. I vaig triar de fer-la abans que la novel·la d'una família. Treballant en el casament de la Colometa, potser perquè feia temps que no tenia ganes d'escriure un conte amb un personatge de cos present, va néixer, carregat de misteri, Eladi Farriols de cos present, que, així com Teresa, encara no es deia Teresa, Eladi de cos present no es deia Eladi Farriols, ni el vetllava una cuinera que es deia Armanda, ni un pintor de parets que es deia Jesús Masdeu. Eladi Farriols, mort i estirat al mig d'una biblioteca de casa de senyors, em donava de la manera més impensada el primer capítol de Mirall trencat, que es convertiria en el 19è de la segona part. L'estil era diferent del de la plaça de Diamant. La novel·la d'una família havia de ser més àmplia, havia de tenir més obertura. No podia fer explicar la novel·la per un sol personatge. Havia de substituir el monòleg per l'estil narratiu. Vaig arraconar a Eladi Farriols de cos present. La plaça del Diamant se m'enduia a primer pla i tenia la Colometa, càndida, encarada a la vida que prendria sense ni un gra de sentimentalisme, tal com l'aprèn la gent del poble, sana. La plaça del Diamant és una novel·la que va molt més enllà del que s'acostuma a qualificar de novel·la. Aparentment, la que ho sembla més, en realitat, la que ho és menys. En la plaça del Diamant, el ball de la Festa Major té arrels profundes en mi. Filla única, havia tingut tots els avantatges i tots els desavantatges d'una tal situació. Breu, jo tenia ganes de ballar i a casa meva no ho volien. Una noia com cal no ha de ballar. Només ballaven les noies que s'estimaven poc. Jo m'hi fonia. Una nit, per la Festa Major de Gràcia, vaig anar amb els meus pares a seguir carrers guarnits i a veure embalats la plaça del Sol i la plaça del Diamant. Recordo, ho he recordat en moltes ocasions, que jo passava per carrers plens de música com una ànima en pena de tan trista que anava. Devia tenir 12 o 13 anys. De la manera més insòlita, anys després, com per art d'encantament, se'm va acudir de fer passar en un embalat el primer capítol de la plaça del Diamant, que no recordava com era ni per quins carrers s'hi anava. Algú, en sortir la novel·la, segur d'ell mateix, convençut que era molt intel·ligent i que havia descobert una gran veritat, em va preguntar si la Colometa era jo.
En tots els meus personatges hi ha característiques meves, però cap dels meus personatges no és jo. Per altra banda, el meu temps històric m'interessa d'una manera molt relativa. L'he viscut massa. En la plaça del Diamant el dono sense haver-me proposat de donar-lo. Una novel·la és també un acte màgic. Reflecteix el que l'autor porta dintre sense que gairebé sàpiga que va carregat amb tant de llast. Si hagués volgut parlar deliberadament del meu temps històric, hauria escrit una crònica. N'hi ha de molt bones, però no he nascut per limitar-me a parlar de fets concrets. Quan vaig voler escriure una altra novel·la, no em sentia amb prou força per encarar-me amb una novel·la que tingués molts personatges. Em calia una estructura com la de la plaça del Diamant. Vaig caure en un parany. M'havia ficat tant dintre de la pell del meu personatge, tenia tant a la vora la Colometa que no podia fugir-ne. Només sabia parlar com ella. Havia de buscar algú de completament oposat. I així va néixer, lleugerament patètica, lleugerament desolada, la Cecília C. del carrer de les Camèlies. Un autor no és Déu. No pot saber què passa per dintre de les seves criatures. Jo no puc dir sense que soni fals. La Colometa estava desesperada perquè no donava l'abast a netejar coloms. Tampoc no li puc fer dir directament jo estava desesperada perquè no donava l'abast a netejar coloms. He de trobar una fórmula més rica, més expressiva, més detallada. No he de dir al lector que la Colometa està desesperada, sinó que li he de fer sentir que ho està. I perquè el lector vegi la desesperació de la Colometa, em veig obligada a escriure. I va ser aquell dia que vaig dir-me que s'havia acabat. Coloms, besses, abeuradors, menjadores, covadors, colomar i escala de paleta, tot a passeig. Espart, bola de sofre, butxeres, ullets vermells i potes vermelles, tot a passeig. La golfa del terrat per mi, la trapa tapada, les cadires a dintre de la golfa, la volta dels coloms aturada, el cove de la roba al terrat, la roba estesa al terrat. Els ulls rodons i els becs punxents, el tornassol malva i el tornassol poma, tot a passeig. Jo no puc dir de la Cecília que la primera vegada que va pujar al terrat va veure una estrella molt grossa cap a la banda de la muntanya. Perquè no puc saber si va veure una estrella molt grossa en pujar al terrat. Però sí que li puc fer dir, la primera vegada que vaig pujar al terrat vaig veure una estrella molt grossa. És a dir, el personatge d'una novel·la pot saber què veu i què li passa, l'autor no. D'aquesta manera, el lector sent una veritat, o, si es vol, més veritat. Tota novel·la és convencional. La gràcia consisteix a fer que no ho sembli. No he escrit mai res de tan alambinat com la plaça del Diamant, res de menys real, de més rebuscat. La sensació de cosa viva la dona la naturalitat, la claredat d'estil. Una novel·la són paraules. Llorenç Villalonga, després d'haver escrit un article encomiàstic a l'aparició de la plaça del Diamant, en va escriure un altre a l'aparició del carrer de les Camèlies, intitulat Igual però diferent. Per escriure el carrer de les Camèlies vaig necessitar 2 anys. La plaça del Diamant m'havia esgotat i el cansament em durava. Entre temps, escrivia contes, gènere que no demana tant d'esforç. Seria el recull de la meva Cristina, llibre difícil de fer, molt treballat. La infantesa de la Cecília, no sé per què, em va inspirar un altre capítol de la novel·la d'una família on el jardí ja prengué vida, els nens. Ja tenia 2 capítols de mirall trencat, que s'anava construint sense que penes me n'adonés, i amb un estil que no era el meu. Després d'haver escrit El carrer de les Camèlies, vaig refer a L'home, novel·la de joventut. Millorar un text imprecís, fer-lo més net i més concret, conservant-li la frescor de cosa que va de descriure, no és gens fàcil. Vaig reposar una temporada. Ja tenia el camp lliure per dedicar-me sense destorbs a la novel·la d'una família. Em calia un títol, sense acabar de saber ben bé què passaria a la novel·la. La casa abandonada, història d'una família, temps passat, 3 generacions, tots eren inexpressius. No puc recordar quins van ser els capítols que van seguir els 2 primers. Escrivia a poc, jo que escric a raig, sense prendre notes, sense projectar situacions.
Des del meu reialme d'autor, explicava els meus personatges. Sabia què pensaven. Els feia parlar amb la meva veu. El dominó li arrossegava per terra. Obria els braços a tota amplada. Dec semblar un aligot. S'ajupí per recollir-se la roba i aixecar-la perquè hi ensopegava. Agafar el mirall de mà de la senyoreta Sofia amb el marc de roses de plata. Acabar de resseguir la casa amb el braç estès, amb el mirall encarat endavant com si aguantés una torxa en l'aire. Del primer pis al vestíbul, baixar l'escala amb el mirall encarat endarrere. I veia trossos de sostre, trossos de barana, dibuixos i garlandes de la catifa que cobria els graons. Tot viu, desenfocat, fins que arribà al darrer graó, s'entrebancà i caigué tan llarga com era, embolicada en plecs violeta. El mirall s'havia trencat. Els bocins s'aguantaven en el marc, però uns quants havien saltat a fora. Els anava agafant i els anava encabint en els buits on li semblava que encaixaven. Les miques de mirall, desnivellades, reflectien les coses tal com eren? I de cop, a cada mica de mirall, veia anys de la seva vida viscuda en aquella casa. Fascinada, arrupida a terra, no ho entenia. Tot passava, desapareixia. El seu món prenia vida allà dintre amb tots els colors, amb tota la força. La casa, el parc, les sales, la gent, de joves, de més vells, de cos present en el moment de néixer, les flames dels ciris, les criatures, els vestits, els escots amb els caps a dintre rient o tristos, els colls emmidonats, les corbates amb nusos perfectes, les sabates acabades d'enllustrar caminant damunt de catifes o per la sorra del jardí. Una orgia de temps passat. Lluny, lluny, que lluny que era tot. S'aixecà trasbalsada amb el mirall a la mà. Sentí trets, com cada nit. Havia arribat l'hora del xampany. L'estil de mirall trencat és així. La Perla del Llac és un restaurant a la vora del Léman. Tancat a l'hivern, a l'estiu és un lloc encantador. A la terrassa hi prenen el te senyores i senyors ginebrins feliços d'haver nascut a Suïssa, paradís d'Europa. Entre glop i glop de te veus l'aigua tallada per esquiadors nàutics, per llanxes motores, per barquetes de vela, per vaporets blancs amb la xemeneia negra i groga que fan la travessia del llac. El restaurant està voltat de jardins, de cedres i de tilers centenaris, d'una bogeria de flors, d'esteses de gespa sense un bri que no tingui un verd de maragda. Una tarda, a posta de sol, una senyora ja gran baixà d'uns rols, s'acostà al muret ran del llac i s'hi quedà tan immòbil que no semblava de debò. Duia joies, cosa rara en una ginebrina, un braçalet amplíssim de brillants i de safirs. Al cap d'una bona estona se n'anà. Què devia pensar tot mirant les barques, l'aigua amb sol i cel esmicolats al damunt, el vaporet que passava tot engegant la sirena amb alegria? Pensava en ella? Reveia la seva joventut? Veia alguna cosa o no veia res de tan profundament perduda en els seus records? Més tard, quan, sense fer res per pensar-hi, hi vaig pensar, no sabia si tenia els cabells rossos o negres. No ho sé. Recordava els seus ulls que en un moment toparen amb els meus. Uns ulls de color indefinit on s'havia anat acumulant molta vida. Una imatge de refinament, una mica fora del món, una mica diferent de tot. En crear Teresa Goday de Valldaura, li vaig donar els ulls de la dama del Léman. El segle passat havia estat fulletonesc. Almenys jo l'imaginava així, amb senyors i senyores voltats de fills naturals, fills que els pares allunyaven de les seves vides respectables. Un segle d'amors prohibits. Carregat de secrets de família, Follnek fa dir a uns personatges de la seva novel·la Sertoris. Els teus Arlen i els teus Sabatini parlen molt i ningú no ha tingut tantes coses a dir com el vell Dreger. Però tenen secrets, explica ell.
Shakespeare no té secrets, ho diu tot. Ho comprenc, mancava del sentit del matís, del do de la reticència. En altres termes, no era un gentleman, insinua ella. És exactament el que vull dir. Així, per un gentleman, s'han de tenir secrets? Oh, em fatigues. Els personatges de Mirall Trencat no sé si són prou consistents. El que realment m'ha interessat d'ells ha estat que em permetessin de fer aquell pes de nostàlgia que té tot el que ha viscut intensament i s'acaba. No són ni bons ni dolents com les persones que ens passen pel costat cada dia de la setmana i tenen secrets. Mirall Trencat és una novel·la on tothom s'enamora de qui no s'ha d'enamorar i el qui manca d'amor busca que n'hi donin sigui com sigui, en l'espai d'una hora o en l'espai d'un moment. De joveneta, Teresa havia ajudat la seva mare a vendre peix. S'enamora d'un fanaler, un àngel esparracat, com s'hauria pogut enamorar d'un paleta. En té un fill. El fanaler és casat. Havia de fer sortir la Teresa d'una situació tan lamentable. El vell Nicolau Rovira, financer, se n'enamora veient-la passar tot prenent cafè a la terrassa del Liceu i s'hi casa. El senyor Nicolau Rovira preguntà a la Teresa si es volia casar amb ell. Tot el que podia oferir-li era la seva fortuna. Sabia de sobres que era vell i que cap noia no se'n podria enamorar. Teresa troba la manera de fer que el fanaler s'afilli la criatura. Ella li fa de padrina. Ja tenim una persona amb un secret per sempre. Rovira mor aviat i faig aparèixer en la vida de Teresa un nou personatge. Salvador Valldaura ja troba en ella una dona rica, ben educada, elegant. A Salvador Valldaura, abans d'enamorar-se de Teresa, li dona uns amors tràgics que el perseguiran tot al llarg del camí. Una noia violinista vienesa que se suïcida i la mort de la qual sentimentalment el marca per sempre. Teresa respira aquesta vida interior del seu marit, però pot rebutjar-ne l'amargor enamorant-se, ella al seu torn. Ja tenim en escena Amadeu Riera. A Amadeu Riera el vaig imaginar amb el cap de Delacroix, jove, un dia que vaig acompanyar uns amics a casa d'un notari que tenia damunt de la taula un gerret de cristall i de plata amb una rosa vermella a dintre. Ens va explicar que l'havia duta personalment de Cadaqués, de la seva finca. Era una tarda de vent i de pluja, grisa com el plom, animada pels llumets vermells dels cotxes que passaven carrer avall. Tot anant cap a casa, vaig començar a pensar en l'amant de Teresa Goday de Rovira. El faria distingit, prim, amb un cap romàntic. El faria notari. Tindria damunt de la taula un gerret de cristall i de plata amb una rosa vermella a dintre. El presentaria ja sense amor, gran, recordant l'amor. Un d'aquells amors que el temps irisa. Pel carrer de Sant Aló, en una de les meves estades a Barcelona, vaig veure una dona vella, molt endreçada, molt neta, carregada amb un cistell ple de menjar. Damunt de préssecs i de pomes hi havia un pom petit de clavellets moros lila, amb una corona en el cor de les fulles, de color de gra de magrana. Coixejava una mica. La seguia un gosset blanc clapat de ros. En els ulls d'aquella dona hi havia una mena de tristesa, en tota ella una gran contenció. Encara tenia il·lusions, el pom de clavellets. En aquell moment nasqué Armanda, la cuinera dels Valldaura. L'agafaria de joveneta, fidel als seus amos. A Teresa Valldaura li vaig donar una filla que no se li assemblés. Sofia Valldaura m'ha permès de jugar amb un cor sec, a mi
que només havia jugat amb cors tendres. Freda es defensa acceptant, d'acceptar en fa la seva força i gira l'arma de les seves acceptacions contra els seus enemics, contra un sol enemic, Eladi Farriols, el seu marit, fill i nebot de botiguers i de fabricants de teixits. Tota aquesta teranyina que s'emanava filant m'empresonava. Fatigada, vaig perdre tota mena de comunicació amb les meves criatures. Em fugien dels dits. Em calgué oblidar-los per tornar-los a trobar. Tenia gairebé enllestida la primera part, algun capítol de la segona i l'últim, quan l'Armanda surt al parc a buscar esqueixos de Roser. Però tot estava poc treballat, mig aguantat en l'aire. La novel·la, per altra banda, se m'anava poblant de gent. M'hi perdia. Em vaig veure obligada a fer-me un fitxer, cosa que em va contrariar perquè pensava que em robaria espontaneïtat. No podia reprendre el treball. Em repel·lia. Mirall trencat se'm convertia en una muntanya inaccessible. No l'acabaria mai. Havia perdut interès. Els títols que m'havia proposat mancaven de relleu. Una novel·la és un mirall. Què és un mirall? L'aigua és un mirall? Narcís ho sabia. Ho sap la lluna i ho sap el salze. Tot el mar és un mirall. Hi ha el mirall de la veritat dels egipcis que reflectia totes les passions, tant les altes com les baixes. Hi ha miralls màgics, miralls diabòlics, miralls que deformen. Hi ha mirallets per caçar aloses. Hi ha el mirall de cada dia que ens fa estrangers a nosaltres mateixos. Darrere del mirall hi ha el somni. Tots voldríem atènyer el somni, que és la nostra més profunda realitat, sense trencar el mirall. Sense somnis ens agermanem a l'étranger de Camus. Le bé, trembé, quatre heures de vigor, ou d'usine, repos, sommeil, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, sur le même rythme. Però si la novel·la, creiem el que s'ha dit i repetit fins a la sacietat, és un mirall que l'autor passeja al llarg d'un camí, aquest mirall reflecteix la vida. Jo, en tot el que tenia escrit de la novel·la d'una família, només en reflectia trossos. En trobar el títol, vaig poder reprendre la novel·la. Havia passat molt de temps. Teresa Valldaura, Salvador Valldaura, Sofia, Eladi Farriols, Armanda, són personatges importants. Però n'hi ha d'altres, aparentment a segon terme, que encara ho són més, els que realment em van donar el nus de la novel·la. Ramon i Jaume, fills de Sofia i d'Eladi Farriols. I, sobretot, Maria, filla natural d'Eladi Farriols i de Pilar Segura, cupletista. L'assassinat del petit Jaume pels seus germans, gelosies infantils complicades amb gelosies dels grans, és una de les claus, la clau de la novel·la. Complex de culpabilitat de Maria, suïcidi, i de Ramon, fracàs, que repercuteix indirectament en els altres, Eladi, Sofia, etc. En Mirall Trencat mor molta gent. 8 o 9 persones, em sembla. Totes han hagut d'anar morint perquè jo he volgut, perquè jo he estat el seu destí. Per això, tant les vives com les mortes, les tinc a la vora. Jo les observo i elles a mi. De mica en mica han anat agafant relleu. Se m'han convertit en persones de carn i ossos,
completament familiars. El notari Riera el veig molt sovint, es passeja pels boscos de Romanyà a l'ombra de les alzines, on he acabat Mirall Trencat. Mirem junts les postes de sol més carminades del món i els naixements de lluna més emperlats. Teresa, Sofia, Armanda també venen, totes pendents de mi i jo dels seus actes. Potser me les trobaré al cel o a l'infern. El notari Riera, que ara calla, em farà retrets. Per què em va donar una bellesa ridícula? I jo li contestaré. Per què no m'agraeix els moments de glòria que li vaig regalar i tantes intermitències del cor? Vindrà la Teresa i potser, encara que al final la deteriori, em donarà les gràcies d'haver-la voltada de tantes flors i de tants brillants i d'haver-ne fet de jove una dona tan bonica. L'Armanda sé que estarà contenta de la seva bellesa tranquil·la, només amb una mica de mal de peus. Ramon Farriols, amarg per dintre fins a la fi, ni em mirarà perquè massa diners espatllen les persones. Eladi Farriols tindrà vergonya. Me'ls trobaré tots. La Colometa també. Em dirà, em vas donar penes, eren les penes de molts, algunes alegries, però a l'acabament del teu llibre et vaig donar una lliçó. Encara que tot sigui trist, sempre hi ha una mica d'alegria al món. La d'uns quants ocells que es banyen en un toll d'aigua, contents. I em trobaré amb la Cecília. Jo no volia dormir amb l'un i amb l'altre. Jo volia saber qui havia estat el meu pare. Volia saber com era el que m'havia donat la vida, que m'haguessin deixat veure encara que només hagués estat un moment. No volia res amb tanta ferocitat. Però per què? Per què em vas negar el meu pare? I jo li diré, et vaig fer amb uns ulls tristos, que són els ulls més vells del món, i et vaig donar una vida, jo només jo, bona o dolenta, però una vida, i més val això que res. I aleshores vindrà el jardiner de Jardimon al mar i em dirà, tot passejant pels camins del cel, a la paret més alta què vol que li planti, bugambílies o glicines? Bé, no es poden... Diu, no sigui tan innocent, no veu que... I jo li diré, no sigui tan innocent, no veu que la paret més alta, l'única cosa que s'hi pot plantar són camps de núvols i d'estrelles. Si em trobo amb el mariner de la meva Cristina, sé que no em dirà res. Se'm girarà d'esquena, furiós, perquè el vaig fer viure durant molts anys aparellat amb una balena. La pobreta salamandra em mirarà mig amagada darrere d'uns quants brins d'herba. El senyor del senyor de la lluna em reclamarà modestament un pont més de debò per pujar-hi, sense desencís final. Vindran tots, n'hi ha de nous que ja s'acosten i encara no sé com seran. Me'n sento responsable? Han fet tot el que jo he volgut? O alguna vegada han anat per ell, per on ells volien? No ho sé. Amb tota la meva deslleialtat he tractat d'amagar-los. No són, han estat. La torre, la teulada, la gàbia dels ocells, l'armari japonès, la copa de cristall que la Teresa deixa al petit Jaume perquè begui vi com ella, portada de Viena per Salvador Valldaura, amb el peu verd i el dalt de color roda rosa, les plomes de paó amb l'ull blau a dalt de tot, el senyor sense cap de la casa de les nines, que Ramon Farriols es va emportar quan va fugir de la casa, i el cap del senyor de la casa de les nines, que l'Armanda va recollir i va guardar en un calaix per poder-lo raspallar de tant en tant. Són uns quants elements d'una certa importància entre molts. A Mirall Trencat, i naturalment el llorer. Darrere de la casa, quan jo era petita, el que ara és el carrer de Balmes, era la riera de Sant Gervasi de Cassoles. A l'altra banda de la riera hi havia el parc abandonat del marquès de Can Brusi. Des del menjador es veia frondós d'arbres centenaris, ple de rossinyols a les nits d'estiu. Anava de la plaça Molina fins a l'Ateneu de Sant Gervasi a tocar del que ara és Mitre. Al capvespre se sentien crits de peons.
Aquest parc idealitzat és el parc de la Torre dels Valldaura, el jardí de tots els jardins. Voldria parlar breument de dos temes que apareixen amb una certa freqüència a les meves novel·les, el tema de l'àngel i el tema de la metamorfosi. En copiaré els fragments. Potser tot plegat ajudarà algun estudiós que s'interessi per literatura catalana, a Madame Louise Bertrand, de Nice, que fa una tesi sobre la plaça del Diamant, a la senyoreta Eva Bittner, d'Hamburg, que en fa una sobre la meva obra, i a Carme Arnau, de Barcelona, que també en fa una altra. Primera part, una joia de valor. En Vicenç ajuda el senyor Nicolau a pujar al cotxe. Sí, senyor, com vostè mani. Després puja la senyora Teresa. Sempre ho feien així. Primer ell, després ella, perquè a l'hora de baixar havien d'aguantar-lo entre tots dos. Era una maniobra difícil i el senyor Nicolau necessitava molts miraments. Tiraven pel carrer de Fontanella i el portal de l'Àngel tombaren a la dreta. Els cavalls anaven al trot i les rodes, negres i vermelles, acabades d'envernissar, giravoltaven lleugeres, passés de Gràcia amunt. El senyor Nicolau explicava a tothom que en Vicenç valia molt, que si no el tingués es vendria a la berlina perquè no es fiaria de cap més cotxer. I com que el senyor Nicolau era generós, en Vicenç en treia molt de profit. Feia un dia rúfol. De tant en tant, entre dos núvols sortia un raig de sol esbleimat que no durava gaire. Tothom sabia, és a dir, el servei i uns quants amics, que el senyor Nicolau volia fer un obsequi a la senyora Teresa perquè quan celebraren el mig any de casats li havia arreglat un armari japonès de laca negra amb incrustacions de nacre i or preciós, però que no li havia entusiasmada. Ell tingué una decepció, ja ho veig. No ho he ensopegat i costa un dineral, però com que a mi m'agrada, me'l quedaré i a tu et regalaré una cosa que et faci més il·lusió. Davant de la joieria Begú, en Vicenç atura els cavalls. Baixà del pescant i mentre deixava el copalte damunt del seient, veia que la senyora Teresa obria la portella i saltava com una daina. Entre tots dos tragueren el senyor Nicolau del cotxe, del meu armari, com deia ell. Quiet al mig de la vorera, perquè quan baixava del cotxe li costava de posar-se dret. Mirà dues o tres vegades a banda i banda sense moure el cap, com si no sabés què havia de fer. A l'últim, agafà el braç de la seva dona i molt a poc entraren tots dos a la joieria. Com que volien veure personalment el senyor Begú, un dels empleats els acompanyà fins al despatx. El senyor Begú era un home ben plantat, rosat de pell, amb els cabells arranats i les celles espesses. «Quin bon vent els porta!», exclama tot aixecant-se així que entraren. Feia temps que no els havia vistos i trobar que el senyor Rovira havia envellit molt. No devia haver pogut resistir les emocions del matrimoni. El senyor Rovira anà de dret al gra. Voldria que ens ensenyés una joia, allò que se'n diu una joia. S'havia assegut en una butaca amb el respatller molt dret, que li reposava l'esquena, i pensar que se n'hauria de procurar dues d'iguals. La Teresa mirava les ungles del joier, impecables, ben tallades, lluents. Li donà un cop d'ull d'esquitllentes. Devia tenir ben bé 50 anys, però semblava que acabés de complir els 40. Dret, elegant, amb el vestit fosc, ratllat i una perla grisa al mig de la corbata. Havia agafat un llapis per cada cap i els mirava somrient. Quina mena de joia volen? El senyor Nicolau mira la Teresa i la Teresa digué que, potser, una agulla de pit. Tenia arracades, tenia l'anell, els braçalets, i no li agradaven. El senyor Begú estirà un cordó i digué que li portessin les capses dels fermanys, totes. Els ulls se n'hi havien anat cap a la Teresa. Després mira el senyor Nicolau amb una... És el pobre. Massa tabac i massa licors. Quan veia entrar l'empleat, li semblà que li treien un pres de sobre. La primera capsa que obrí era plena d'agulles senzilles i el senyor Nicolau, gairebé sense mirar-les, li digué que ja les podia tornar a tancar. Volia una joia de valor. El senyor Begú obrí les altres capses amb un somriure de satisfacció i mirà intensament el senyor Nicolau i la seva dona. La Teresa, que tota l'estona havia estat molt quieta, es tirà tot d'una endavant i agafà una rodona de rubins entrellaçada amb dues rodones de diamants. Era una agulla bonica, però el seu marit li prengué dels dits amb una ganyota de menys preu
i la deixà damunt de la taula. Aleshores, el senyor Begú anà fins a la caixa de cabals i entregué un estoig de vellut negre. És la millor joia de la casa, digué tot resseguint amb un dit un ram de flors de brillants gros com el palmell d'una mà. La Teresa es quedà sense respiració i mogué el cap de banda a banda com si el que estava veient fos un somni i es volgués despertar. El senyor Nicolau havia tret l'agulla de l'estoig i la sospesava. Vols dir que no és massa? Sospirà la Teresa, sufocada de felicitat. Ell ni li contestà, i amb la veu una mica enrogallada, digué el joguer que fes el favor de clavar l'agulla a la solapa del vestit de la seva dona. Després, mentre la Teresa es mirava en el mirall d'una vitrina, el senyor Nicolau començà a comptar amb molta calma un feix de bitllets que anava posant ben ordenats damunt de la... de la taula. El senyor Begú els acompanya fins a la porta. Què li deu haver fet de guanyar de diners la borsa, pensava. Abans de donar-li la mà, el senyor Nicolau li pregunta on havia comprat la butaca del raspall de dret. Al carrer de la Palla, a casa d'un antiquari. El senyor Nicolau li dona les gràcies i ell els digué que per molts anys. Tot pujant al cotxe, la Teresa pensà que aquella joia seria la seva salvació. Al cap de dues o tres setmanes, un matí, la Teresa se n'anà de casa bastant d'hora. El seu marit feia un parell de dies que tenia un refredat molt fort. Li digué que havia d'anar a veure la modista i que no agafaria el cotxe perquè tenia ganes de caminar, de prendre l'aire. Havia passat dos dies tancada, voltada de microbis i d'olor d'eucaliptus. Es podia posar l'agulla. Volia que la modista quedés bocabadada. Aquell fermall, com deia el senyor Begú, era per fer quedar bé qualsevol home. La gent que em miri no pensarà quina senyora, sinó quin senyor. Ella, dins del llit, rigué sense gaires ganes. La Teresa era una perla. L'havia coneguda veient la passada bracet d'una amiga, des de la terrassa del Liceu. La mare de la Teresa tenia una parada de peix a la boqueria. Ell li havia explicat de seguida, un dia que anava sola, i que ell, després de seguir-la una estona, li havia preguntat si podia acompanyar-la. S'anaven veient, i aquell hivern la mare de la Teresa morí. Encara no feia un mes que l'havien enterrada, el senyor Nicolau li preguntà a la Teresa si es volia casar amb ell. Tot el que podia oferir-li era la seva fortuna. Sabia de sobres que era vell i que cap noia no se'n podia enamorar. La Teresa li contestà que s'ho pensaria. Tenia un gran problema. Un fill d'11 mesos, una relliscada com una casa. El pare es deia Miquel Masdeu, era casat i es guanyava la vida, entre altres coses, encenent i apagant. Fanals, però feia caure d'esquena. Així que el senyor Nicolau li demanà per casar-s'hi, la Teresa amagà la criatura a casa de la seva tia i al cap d'uns quants dies digué que sí, i la parada de peix a tomar vent. De tot allò semblava que fes molt de temps i al capdavall no en feia gaire. El dia era dolç i el sol enamorava. La Teresa caminava com si tingués ales als peus. Al cap d'una estona es ficà en una entrada, es tragué l'agulla i la desà en el portamonedes. Estava nerviosa. Travessà la plaça de Catalunya a poc, si no se li calmaven els nervis, no li sortiria bé res del que anava a fer. I ho havia de fer per força. El seu marit, que era capaç de gastar-se una fortuna per fer-la lluir, li donava els diners amb comptagotes. Un dia o altre s'adonaria que se li fonien de pressa. Però el que la preocupava més era que la tia d'Adela es feia vella. Es podia morir d'un dia a l'altre. I aleshores, què? El passeig de Gràcia es veia molt poca gent. En un dels aparadors de la joieria hi havia un collaret de perles de tres rengles, una mica grises, com aquella de la corbata del senyor Begú. La Teresa empenyà la porta i entrà. La joieria estava mig a les fosques. Potser era massa aviat. El jove de les capses, que ja la coneixia, li somrigué. Està de sort, senyora Rovira. El senyor Begú acaba d'arribar. El senyor Begú, que devia haver-la vista per entre les cortines, sortí de seguida. Quin honor, senyora Rovira. Vol fer el favor?
La Teresa el mirà amb una barreja de curiositat i d'angúnia i entrà al despatx. Damunt de la taula hi havia un llum amb el pàmpol verd que la deixava mig a l'ombra. Valia més així, protegida. Començà pel començament. Tragué el ram de brillants del portamonedes i el deixà al costat del llum. Pensarà que m'ha saltat un brillant i que vinc a queixar-me. Com que la Teresa no deia res, el senyor Begú li preguntà si hi havia alguna cosa que no anés bé. Se li ha espatllat la tanca del ram? No, vinc. Vinc perquè me'l compri. El senyor Begú s'aixecà, s'acostà a una vitrina, feu mitja volta i tornà a seure's. L'assumpte es presentava delicat, no sabia com començar. Voldria fer-li una pregunta, però no goso. No tinc la més petita intenció d'ofendre-la. Es tornà a aixecar, es passa la mà pels cabells i a l'últim es decidí. Ho sap el seu marit? La Teresa contesta de pressa. No. I mirant-lo amb els ulls melosos afegí. El meu marit no ho sap ni ho ha de saber mai. El que ella volia era que ell, el senyor Begú, li comprés l'agulla, per menys del que havia costat, naturalment. El senyor Begú es fregà la galta i la mirà una estona com si no l'acabés d'entendre. La Teresa li digué que necessitava diners. Vostè i jo farem un tracte. M'ha de prometre que no exposarà aquesta joia ni la vendrà fins, diguem, d'aquí a 2 o 3 mesos i que abans de vendre-la, si la ven, en farà fer el dibuix. El senyor Begú somrigué amb els ulls plens de malícia i la Teresa afegí: «Li anirien bé les 2/3 parts del que el meu marit va pagar?» No li ho puc prometre, però és molt possible que tornem a comprar-la. El senyor Begú deixà de somriure i agafar un talonari. La Teresa, amb un gest de la mà, l'aturà. No, res de talons. El senyor Begú li donà una mirada de complicitat. Si ahir no se m'hagués fet tard per anar al banc, m'hauria vist obligat a dir-li que tornés. Obrí la caixa i entregué un feix de bitllets. Vol comptar-los? No cal, vostè dirà. Aleshores, el senyor Begú, que en donar-li els bitllets li havia fregat les puntes dels dits amb suavitat, posà la joia dins d'un calaix de la taula. La Teresa s'aixecà i ell li agafà el braç delicadament. Ens tornarem a veure? Tot travessant la joieria, ella li contestà amb la veu molt natural. És gairebé segur. Amb el portamonedes agafat per la tanca, anà fins a la parada dels cotxes. Quan arribà a casa de la seva tia Adela, la veïna, que estava escombrant el replà, li digué que no hi havia ningú, però que la senyora Adela tornaria de seguida, si volia esperar-la. La tia Adela es presentà al cap d'un moment, rebentada, amb un cistell a la mà i la criatura adormida al coll. Deixaren el nen en el llitet i anaren al menjador. La Teresa li digué, en 4 paraules, el que havia de fer, avisar en Miquel i donar-li aquells diners. Tregué el feix de bitllets del portamonedes i n'agafà la meitat. En Miquel s'afillarà el nen. Ja n'hem parlat. La seva dona hi està d'acord. No sabia, esclar, que fos d'ell. En Miquel li havia explicat una història molt trista i molt complicada i com que ells no podien tenir criatures, l'havia convençuda. L'altra meitat dels bitllets la hi donaria quan el nen estigués batejat. Jo li seré padrina, perquè quan sigui grandet em pugui venir a veure i jo pugui ajudar-lo. No vull tenir un fill perdut pel món. La tia Adela feia cara d'estar molt atabalada, però de tot li anava dient que sí. Amb aquests diners, en Miquel i la seva dona podran respirar una mica. És clar que en Miquel no s'havia portat bé. Quan havia començat a festejar-hi, no li havia dit que fos casat, però ella no era rancuniosa i d'en Miquel n'havia estat enamorada. La tia Adela li digué que no patís, que faria tot el que podria. Vols anar a mirar com dorm? El nen dormia com un àngel. A la Teresa no li acabava d'agradar, perquè li semblava que tenia el nas una mica enlaire, com ella. Però, així com el seu li feia gràcia, trobava que el del nen era lleig. La cotxà bé. Me'n vaig, tia, que tinc molta pressa. Al peu de la porta li donà diners. Aquests són per a vostè. I li digué que estigués tranquil·la, que mai no li faltaria res.
Necessitava trobar una farmàcia que no fos massa lluny de casa de la modista, perquè abans aniria a provar. N'hi havia una a la cantonada, així que entrar a la saleta digué a les noies que enllestissin de seguida, perquè no es trobava bé. Al cap de mitja hora, tot baixant l'escala, s'adonà que les mans li tremolaven. S'aturà la vorera. Amb una mica de sort tot anirà bé, pensà, i es deixà caure a terra, mig recolzant-se a la paret. De seguida, la voltaren unes quantes persones i un senyor l'ajudà a aixecar-se. A la farmàcia li feren olorar un ampollet. Ella digué que li havia rodat el cap, feia poc que era casada. El farmacèutic somrigué i li preparà un remei. Prenguin una punta de cullereta amb aigua cada dues hores. El senyor que l'havia ajudada anà a buscar un cotxe. Si no la molesta, l'acompanyaré. Em farà un gran favor. La portera els veia arribar, era el que la Teresa volia, i l'ajuda a pujar a l'escala. La Felícia li obrí la porta. Si el senyor pregunta per mi, digui-li que he arribat cansada, que no em trobo gaire bé, i es fica al llit de seguida. Al vespre, la Felícia li portà un vas de llet i li explicà que el senyor estava molt frustrat. Però quan havia assegut que ella havia hagut de ficar-se al llit, havia enviat a buscar el metge. La Teresa s'espantà, però no hagué d'inventar gaires coses. Tenia el pols alterat i unes quantes dècimes de febre. Els plors començaren bastant tard. Quan sentí la campaneta de la cambra de la senyora, la Felícia estava a punt de dormir-se. Es posà la bata i així que obrí la porta, la senyora, dreta davant del tocador, despentinada i amb els ulls vermells, li preguntà si quan havia desat el vestit havia tret l'agulla de l'escolar. La Felícia mai no perdia la calma. Quina agulla? Quina agulla vol que sigui? La de brillant. La Felícia li digué que no l'havia vista. S'havia endut el vestit, l'havia raspallat a consciència i com que hi havien quedat les taques del fang, l'havia dut al tintorer. Però... podia estar segura que a la solapa no hi havia res. La Teresa es tapà els ulls amb el mocador i arrencà a plorar. L'endemà, a primera hora, la Felícia anà a preguntar si havien trobat una agulla a la solapa del vestit de la senyora Rovira. La noia de la tintoreria li digué que no, que abans de fer netejar els vestits sempre els repassava per veure que no s'hi haguessin deixat res. Me la devien prendre quan vaig caure, digué la Teresa amb una gran desesperació. M'estimaria més haver-me mort. La Felícia ho digué en Vicenç, a la portera a la droguer i la cuinera, quan anà a demanar els diners de la setmana, el senyor Nicolau li explicà que la senyora havia perdut l'agulla de brillants sortint de casa de la modista i que s'havia tornat mig boja del disgust. El senyor Nicolau, que estava més bé del refredat, anà a veure la Teresa i la trobà amb la cara blanca com un mort perquè no havia tancat els ulls en tota la nit i de tant dir que estava malalta ja es trobava malament de debò i estava ja convençuda que havia perdut l'agulla. El senyor Nicolau, assegut als peus del llit, li preguntà per què no li havia tingut confiança i no li ho havia explicat de seguida. I la Teresa, gairebé sense veu, digué que la hi devien haver robada quan s'havia desmaiat i que ell no podia imaginar el disgust que estava passant com si l'haguessin ficada a l'infern, no pel valor de la joia, tot i que en tenia molt, sinó perquè era un obsequi que ell li havia fet, una prova d'estimació, i arrencà a plorar de cara al coixí. El senyor Rovira li agafà la mà i li digué que li sabia greu, és clar, però que no la volia veure trista i que hi posaria remei de seguida. I quan estigué restablerta i amb una mica de color a les galtes, perquè era veritat que havia patit, un matí agafaren el cotxe. De primer s'hi ficà el senyor Nicolau, ajudat pel Vicenç perquè era vell i estava mig encarcarat i li costava. Hagué de fer un esforç per aguantar-se les ganes de riure. La Teresa li explicà el daltabaix de l'agulla i el senyor Nicolau, sense deixar-la acabar, li preguntà si en tenien un altre d'igual. No, d'igual no en tinc cap, perquè era una joia única, però tinc les vos i, si vostès ho desitgen, la puc fer repetir. El més difícil serà trobar uns brillants tan perfectes com els que hi havia en el cor de les flors, però faré l'impossible, estiguin tranquils. I al cap d'un parell de mesos tornaren a la joieria. El senyor Begú tragué de la caixa de cavalls un estoig violeta forrat de satí blanc i el deixà obert damunt de la taula. El senyor Rovira
donar un feix de bitllets al joier que, satisfet, tot clavant el fermall a la solapa del vestit de la senyora Rovira, digué mirant-la als ulls: ningú no diria que no és el mateix. Aquella primavera, Teresa Goday de Rovira apadrinà un nen una mica crescudet que no tenia mare, pobrissó, morta a l'hospital, de part. Explicà al seu marit que Miquel Masdeu era un obrer, que el coneixia de petita. En Masdeu era cosí germà de la mare que havia tingut la relliscada. El nen s'havia quedat sol i amb Masdeu, com que amb la seva dona no tenien fills, havien decidit endur-se la casa. Un gran embolic. Quina bona gent, digué el senyor Rovira, que no havia tingut ganes d'acompanyar la Teresa al bateig. En un racó de la sagristia, Miquel Masdeu, amb els ulls plens de llàgrimes, estrenyé la mà de la Teresa. Gràcies. Sigues feliç i que Déu t'ho pagui. I mirà enlluernat, perquè les flames dels ciris el feien brillar molt, un ram de pedreria que la Teresa, casada amb un vell de diners, duia clavat a la banda esquerra del pit. Bàrbara. Salvador Valdaura havia tancat els ulls mentre els violins anaven desgranant el primer tema de l'Alegre Combrió. Estava recollit, voltat d'aquelles onades que l'exaltaven i el deixaven gairebé sense respir. Després, quan després dels tres acords de l'orquestra el piano començà a repetir la frase inicial, obria els ulls. A dalt de l'escenari, asseguda entre els primers violins, hi havia una noia amb un tros de punta que li penjava al capdavall de la faldilla. Aquell volant descosit era tan insòlid que es discregué un moment de la música. Tornà a tancar els ulls i feu un esforç per concentrar-se. El piano anava perfilant el segon tema, el passava a l'orquestra i el reprenia amb més seguretat. Però ja no hi havia res a fer. Per un dia que deixen tocar el violí a una noia, com era que no se n'havia adonat de seguida? Abans de començar el concert, s'havia distret llegint el programa i després, quan fet el silenci l'orquestra havia arrencat les primeres notes, apenas li havia vist el braç i l'arquet entre tots els altres. Estava indignat perquè amb aquella deixadesa imperdonable li estava espatllant el millor moment de la nit. Tot d'una sentí que el cor se li estrenyia i la mirà amb més atenció. La noia del volant era aquella violinista que feia 5 o 6 mesos havia tocat a Salzburg en el concert d'alumnes del conservatori. Prima, rossa com un fil d'or, amb els ulls molt clars, amb els cabells pentinats en l'aire i amb 2 o 3 rínxols que se li escapaven clatell avall. No li havia tret els ulls de sobre en tota la nit i després l'havia recordada sovint, mitja esfumada i tan fràgil que feia pena pensar que la vida potser jugava. Perquè Joaquim Berguedà, company seu, acabava de fer la conquista de la dona de l'agregat comercial anglès que tenia fama d'enamoradissa i a penes l'havia escoltat. Ah, sí, vés en compte, aquestes noies s'enganxen. I havia canviat de conversa. Valldaura s'havia jurat que mai més no en parlaria a ningú. Devia ser vienesa. Enlloc del món no havia vist noies tan fines ni que tinguessin un perfil tan graciós. Estava segur que no la veuria mai més i la tenia a l'abast de la mà. Sentí, com un sospir, les darreres notes de la cadència i tot s'anà esllanguint cap a aquell final gairebé inaguantable. Les timbales acompanyaven el piano. Tornà a tancar els ulls, però era inútil. La veia amb el cap decantat i amb les celles juntes, com a Salzburg. I li semblava que els violins, el piano i les flautes anaven sonant cada vegada més lluny. Al cap de molts anys, cada vegada que Salvador Valldaura sentia el concert número 3 de Beethoven,
Pensaria en aquella nit. Havia sortit amb tota la gent i havia caminat molta estona sense saber on anava. Feia fred i les poques persones que hi havia pels carrers passaven de pressa. Tenia la impressió que les coses havien canviat i que no serien mai més del tot com fins aleshores. I no la veié fins al cap de dues setmanes, un altre diumenge. Anava pentinada d'una manera diferent, amb la ratlla al mig i els tirabuixons agafats amb una llaçada negra. No li podia veure els ulls, però el front, blanquíssim, tenia una corba dolça. Quan deixava de tocar, es quedava amb el cap baix, abstreta i serena. L'endemà, vaig llaure, invitar en Quim al restaurant i no es pogué estar de parlar-li de la noia de Salzburg. En Quim el mirà rient. Vols dir una noia que de vegades toca en els concerts dels diumenges? És clar que la conec. És parenta d'un amic meu. Es diu Bàrbara no sé què. Algunes tardes va berenar a Dimmel i viu darrere mateix de l'ambaixada. Montserrat. Testos als balconets, vidres petits a les finestres. Ja no es pot demanar més. Un dia d'aquests te la presentaré. Quan Joaquim Bergadà i Salvador Valldaura arribaren a Dèmel, la Bàrbara i el seu cosí ja hi eren. Seien a la saleta del fons davant d'una taula de marbre negre. Hi havia molta gent. La Bàrbara aixecà un braç així que els veié. Duia un abric amb un coll de pell i a Valldaura li semblà que de la vora encara era més bonica. En Quim feu les presentacions. El servia una cambrera vella, vestida de blau clar i amb un gran davantal amb pitet. Estigueren junts escassament mitja hora. La Bàrbara gairebé no digué res en tota l'estona. Escoltava amb molta atenció les explicacions del seu cosí. Un senyor de mitja edat, vermell de galtes, que parlava de música amb en Quim i de tant en tant se la veia distreta, com si pensés en altres coses. Valldaura apenas pogué enraonar-hi, però aprofitant un moment en què els altres callaven, li digué que Viena li agradava molt. Sí, a mi també m'agrada, però deu ser perquè hi he nascut, exclamà somrient. Parlava un francès que a ell li semblà perfecte. Havia començat a posar-se els guants. Per favor, no es moguin, però me n'he d'anar de seguida. S'aixecaren tots. Al carrer, en Quim i el seu amic es quedaren una mica enrere i Valldaura ho aprofità per preguntar a la Bàrbara si el diumenge a la tarda voldria anar a passejar amb ell. La Bàrbara girà el cap i el mirà amb aquells ulls grisos, una mica tancats. Sí, li digué, amb una veu prima. Ell tingué la impressió que ho havia dit per compliment. Quan es quedà sol, entrà a una floristeria i encarregà que cada dia portessin un pom de violetes a la Bàrbara. Eren unes violetes pàlides, més aviat liles que morades, grosses. Però no feien gens d'olor, potser perquè eren d'un país fred. El diumenge feu un temps esplèndid. Valldaura es llevà tard i anà a la barberia de l'hotel perquè li retallessin la barba. Dinar sense presses. Així que saltà del cotxe, davant de la casa dels balconets, veia que la Bàrbara ja baixava l'escala. Anava grisa i duia una capota de vellut i unes quantes violetes al pit. Amb la portella tancada i la Bàrbara asseguda al costat, Valldaura pensà que era un home de sort. Ella, que el dia que s'havien conegut gairebé no havia badat boca, no parava d'enraonar, sense mirar-lo. Una mica excessiva, pensava Valldaura. Quan entraren al Prater, ja li havia explicat que vivia amb els seus avis i que la seva mare, que era molt bonica, havia tingut els cabells tan llargs que li arribaven a mitja cuixa. Quan jo tenia 5 o 6 anys, em deixava entrar a mirar-la mentre es banyava. Però quan començava a vestir-se, em deia, tot assenyalant la porta, ara, Bàrbara, ja te'n pots anar. Un dia havia deixat de veure-la i durant molt de temps, quan es quedava sola, la buscava per tot arreu i la cridava baixet. Havia fugit amb algú que havia estimat de jove i vivia a Itàlia. Del seu pare en sabia poca cosa,
Viatjava molt i no el veia gairebé mai. Però el seu avi, el dia que ella li havia dit que volia aprendre de tocar el violí, havia tingut una gran alegria. Adorava la música. Tot d'una callar. Durant una estona només es sentia el trepig del cavall. Què li deu passar que explica tantes coses? Pensava el Llaura. L'avinguda estava gairebé buida. El sol s'havia anat esblaimant i l'aire era una mica fred. D'un passeig lateral sortiren dos oficials a cavall amb l'uniforme blau cel. El que tenien més a prop s'aguantà el quepis amb la mà i ajupia una mica el cap per mirar a dins del cotxe. L'altre, que duia monocle, li digué uns mots i rigueren. La Bàrbara el seguia una estona amb els ulls. El meu avi havia estat militar i encara em recordo de quan li arrencava d'amagat els botons de l'uniforme. A girar de cara avall. De cara avall d'aura i tot assenyalant-se les violetes del pit li digué: és la primera vegada que em regalen flors. Valldaura tingué ganes d'agafar-li la mà, però pensà que més valia no esbarar-la i li parlar de Salzburg. La Bàrbara somrigué. De vegades em desanimo perquè penso que mai no tocaré bé el violí. Al cap d'una estona, Valldaura feu parar el cotxe i s'acostaren a l'Olosaus. Ella no volgué entrar. Tinc ganes de caminar una mica. Feia tant de temps que no havia vingut fins aquí. Eren al vell mig de la gran clariana rodona, amb bosc a tot el voltant, i es ficaren per un caminet de terra dura amb herbes altes als costats, recremades pel fred. Es sentí una balot d'ales i dos ocells fugiren d'una branca, cridant. La Bàrbara tingué un sobresalt i Valldaura li agafà el braç. No s'espanti, són ocells. Ella rigué. Valldaura no havia vist mai una cara que canvies tant en riure. Semblava una altra noia i se li veia una mena de maldat en els ulls. Amb el meu avi havíem vingut unes quantes vegades aquí. Veu aquella roca d'allà baix? Sempre m'hi feien filar. Després anàvem fins al riu, és aquí mateix. Però hi venia molt bon temps, quan els arbres eren plens de fulles i l'herba era tendra. Deliciosa. En aquell moment hauria volgut ser Déu. Que tots els arbres tinguin fulles i que surtin totes les flors, pensà somrient. No se n'aniria d'aquell bosc sense fer-li un petó. Bàrbara, murmurà. Ella agafà una violeta de les que duia i la hi donà mirant-lo fit a fit. Valldaura se l'acostà als llavis. Per entre les branques es veia el cel gairebé blanc i cap a la banda del riu s'alçava una mica de boira. La Bàrbara agafà una pedra i la tirà lluny amb fúria. Quan era petita em pensava que podia matar peixos a cops de roc. Estaven drets l'una davant de l'altra i Valldaura li mirava els ulls. L'iris estriat, la pupila més fosca, la blancor de la vista de la còrnia. Sense dir res, li agafà la cara amb les seves amenaces i la besà. A poc, tornaren... Tornaren cap al cotxe. Abans de deixar-la a casa, li preguntà si li agradaria de sopar amb ell l'endemà. La Bàrbara li digué que sí. El metre obrí la porta i feu passar Valldaura a la saleta. El sostre era baix, entapissat de la mateixa roba de les cortines. Al fons, mig amagat darrere d'un paravent, hi havia un divan ple de coixins amb un gran mirall a sobre. Valldaura s'hi acostà i hi veia dues ditades blanques. No té un altre lloc amb el mirall net? El metre es desfeu en excuses. Tot estava ocupat, impossible, però el faria netejar. Era cosa d'uns segons. Ràpid, ràpid, digué quan tornà amb el cambrer. Valldaura sortia al passadís. Si la Bàrbara arribava en aquell moment, el metre i el cambrer sortiren mig escorreguts. Valldaura passà una bona estona esperant. Anava d'una banda a l'altra mirant que tot estigués bé. S'aturà davant de la taula, redona, amb dos canelobres de plata al damunt, amb les estovalles fins a terra. Les copes eren verdes i tenien el peu rosat. Perfecte. Trucaren a la porta i una cambrera començà a encendre les espelmes a poc a poc.
Quan encara no havia acabat, arribà la Bàrbara. Valldaura la mirà una mica sorprès. Era més bonica que mai, però anava negra de cap a peus. La Bàrbara s'acabà d'un glob la darrera copa de xampany. S'havia alçat de la taula i, tot passant-se una mà pel front, s'anava acostant al divan. Abans d'arribar-hi, s'aturà en sec i, girant-s'hi d'esquena, cridà esgarrifada. «Per favor, aquest mirall!» Els ulls li brillaven com si tingués febre. Valldaura li preguntà si es trobava malament. «No, no, no, no res!» Però trigà encara una estona a calmar-se. Després li explicà que... Li explicà que, quan la seva mare els havia deixat, algunes vegades somiava que una veu li deia baixet, «Bàrbara!» i que entrava dins d'un mirall, amb el marc daurat com aquell, i no podia sortir-ne mai més. Valldaura no sabia què dir. Ella mirà al seu voltant, agafà l'abric i, enfilant-se, tapà el mirall. Ja està. S'assegué i començà a treure's les agulles del cabell. Valldaura, que se li havia acostat, els hi apartà de la cara. Quins cabells més rossos i més llargs que tens! La Bàrbara esclatà a riure i li passà el dit per la garta fort, com si li volgués deixar una ratlla marcada. Quan una persona es mor, els cabells encara li creixen, no ho sabies? Es descordà el cosset i es deixà caure enrere. Ell sentí que li agafava una mà i la hi feia posar damunt d'un pit. Al cap de 2 dies, en Quim l'anà a veure i li ensenyà el diari. La Bàrbara s'havia suïcidat. L'havien trobat ofegada en el canal. Visqué uns quants mesos sense voler creure que la Bàrbara era morta. Pensava que la tornaria a veure una tarda en un parc, un vespre en un cafè. Passejava mig d'esma pels llocs on havien estat junts. Un dia, en el museu, s'aturà davant de la Sagrada Família de Bronzino i el cor li feu un salt. La verge s'assemblava a la Bàrbara d'una manera prodigiosa. El mateix arc de les celles, el mateix òval de la cara, el coll com una columna de marbre, els cabells partits, el cap una mica inclinat. I anar cada dia. A les tardes es passava hores assegut a la cambra de l'hotel, vora el balcó, mirant sense veure les finestres de la casa del davant. El metge li digué que si volia sortir d'aquell pou on havia caigut, havia de procurar distreure's. A l'ambaixada es parlava molt d'ell. Quim Berguedà havia explicat la història de la Bàrbara i tots tenien por que fes un disbarat. El trasllat a París... Doncs, primera part. La Teresa feia molt de goig i tots els homes es giraven a mirar-la. Ell anava a agafar-li el braç, però es repensà. A Barcelona aquelles coses no es podien fer. Caminaren una estona junts i abans de deixar-les els digué que trigarien bastant a tornar-se a veure perquè havia rebut una carta de París i se n'hi havia d'anar abans d'acabar la setmana. Al cap de 2 dies, Valldaura anà una tarda a Can Culleretes. Tenia el costum d'anar-hi a menjar nata el dia abans de marxar, quan ja tenia la maleta a punt. Era la seva manera de dir adéu a Barcelona. Quan més distret estava, sentí la veu de la Teresa. «Em puc seure a la seva taula?» El mosso se'ls acostà de seguida. «Com sempre, senyora Rovira?» La Teresa rigué. «Sí, Joan, nata i ensaïmada». I tot deixant els guants i els portamonedes a la cadira del costat, digué a Valldaura, que encara no s'havia refet de la sorpresa. «Ja veu que faig com vostè». Parlaren del temps, dels Berguedà, d'en Joaquim, que la Teresa no coneixia. Després estigueren un moment sense saber què dir. La Teresa feu un sospir. «Que bonic que deu ser viatjar». Ell li contestà que ja començava a estar cansat d'anar pel món tot sol i que sempre li havia fet por de casar-se amb una estrangera. De vegades surt bé, però mai no he tingut ganes de provar-ho.
Tot d'una es recordà de la Bàrbara i es tornà vermell. La Teresa es barrià la nata amb la punta de la cullereta i tot mirant-lo amb els ulls plens de falsa innocència pensà que en deus tenir d'embolics pel món. Gairebé no parlaren més. Quan s'aixecaren, Valldaura li digué adeu amb recança. Estava perdut. L'endemà, abans de sortir de l'hotel amb la maleta, encarregà que cada dia fessin portar flors a la Teresa, violetes, fins que n'hi hagi. Seria com si l'idili de Viena tornés a començar, però més de peus a terra, deixà una capsa plena de targetes. A totes hi havia escrit devotament. Havia endevinat que eren de Valldaura. Aquells dos dies hi havia pensat sovint. No podia dir que li desagradés, ben plantat, ros, elegant. Què faria Felícia si fos de mi? Es tornaria a casa? La minyona la mira amb els ulls alegres. Em sembla que sí, senyoreta. La Felícia se n'anà i la Teresa sentia aquella mena d'angúnia que li venia sempre que pensava en el temps que havia estat casada amb Nicolau Rovira. Els primers mesos l'havia trobat a faltar. I ho devia tot. L'havia afinada, l'havia treta de la misèria. Poc abans de morir com un pollet li havia dit «Ara ja pots anar per tot arreu». Si algun dia es mirava al mirall amb l'agulla de brillants al pit, li pujava una onada de vergonya a les galtes. De mica en mica s'havia basat a viure sola. Però el temps anava passant i en Nicolau havia deixat part de la fortuna a la seva germana, viuda i amb dos fills. Les rendes de la Teresa no eren il·limitades i ella era malgastadora. Més aviat s'endarreria. Havia pensat vendre's una casa i no li feia gens de gràcia. Potser hauria pogut jugar a la borsa, tenia amics que l'haurien aconsellada, però una vegada Nicolau li havia dit «Si no s'hi entén molt, a pots trobar la misèria sense adonar-te'n». Valldaura era molt agradable. Però el dia que el conegué, li havia sorprès una mirada que l'havia inquietada i li feia nosa aquella història de Viena, ho sabia tothom, que encara el tenia desballestat. No li agradava que visqués a l'estranger, deien que era riquíssim. Ara que primer un marit vell i després un altre que no se sabia ben bé què li havia passat, tornà a tancar els ulls. Per què havia de pensar en aquelles coses? Encara no la festejava ningú. Deixar les violetes damunt de la tauleta de nit i es ven a cotxar. Cada any, per Carnaval, els Berguedà donaven un ball que s'havia fet famós a Barcelona. Així que rebé la invitació, la Teresa els anava a veure. No pot ser, Eulàlia. Em vaig treure el dol abans d'acabar l'any perquè ja saps que no puc resistir els vestits negres, però anar a una festa és diferent. L'Eulàlia li posà la mà damunt d'un genoll. Què té més deixar passar un any o dos? No t'enterris, creu-me. Tots els que vindran són amics. Tens por que et critiquin? No parà fins que la convencé. Abans d'anar-se'n, la Teresa li explicà que Valldaura li feia dur violetes cada dia. L'Eulàlia s'aixecà i li feu un petó. Ja veig que haurem d'anar a casament. La Teresa esclatà a riure. Sí que vas de pressa. L'Eulàlia, que s'havia tornat a asseure i s'havia quedat molt seriosa, tot d'una alçà els braços i picà de mans. Ja ho tinc, el faré venir. O jo no sóc ningú o ballareu junts. Vine ben maca. L'endemà mateix, bastant d'hora, la Teresa entrava a la botiga de Terenci Ferriols a comprar-se roba per al vestit. Terenci Ferriols era un home alt i prim, educadíssim. Senyora, encara que no s'ho cregui, en aquest moment pensava en vostè. La Teresa s'assegué rient. No m'ho crec. Ensenyi'm blondes, vol fer el favor, i setí per un dominó. Ferriols la mirava una mica sorprès. En tenim de precioses, d'una qualitat que potser vostè no ha vist mai. El dependent posà damunt del taulell unes quantes peces de blonda i la Teresa, després de mirar i remirar, es quedà la més cara. Els setins eren extraordinaris. La Teresa dubtà abans de decidir-se pel color, però pensant en les violetes se'n quedà un de morat. Ha triat el color més bonic, senyora Rovira. L'afavorirà molt, li digué Terenci Ferriols, tot acompanyant-la fins la porta. El dia del ball, la Teresa arribà a casa dels Berguedà una mica tard.
La primera persona que s'acostà a saludar-la fou Salvador Valldaura. Quina sorpresa! Em pensava que era... Em pensava que era a París. Estava esplèndida, amb la cintura de vespa, l'antifaç a la mà, enguantada, fins més amunt dels colzes i a les espatlles nues. La blonda blanca li acabava d'enfosquir la pell. S'havia posat un pom de violetes a la banda del cor i un altre damunt dels cabells. Sense cap joia. Quina dona, quan tindrà 40 anys, pensava Idaura. La Teresa, tot assenyalant el pom de violetes que duia al pit, digué, «Es coneix?» Ell li preguntà si les violetes li agradaven. La Teresa mentí. «Són les flors que més m'agraden». L'orquestra, que quan la Teresa havia entrat acabava de tocar un ball, atacà una masurca. I Vaidaura li oferia un braç. Quan passaren pel costat d'en Rafael i l'Eulàlia, que ballaven junts, l'Eulàlia feia l'ullet a la Teresa i la Teresa, dissimulant, gira el cap com si no l'hagués vista. Vaidaura li comprometé tots els balls. Ella, encesa de galtes, es ventava amb una mà. «Vol dir que val la pena de ballar només amb mi?» Digué tot ratllant de dalt a baix les pàgines del carnet. El pom de violetes li caia a terra. I Vaidaura s'ajupia a collir-lo. Abans de donar-li, l'olorà. Perfumades, com totes. La Teresa estragué l'antifaç per posar-se-les i mentre se les clavava al pit, Vaidaura li mirà les pestanyes llargues i corbades, els cabells abundants, de color castany com un casc de seda. S'acostaren al bufet a menjar dolços i a beure xampany. I amb les copes a la mà anaren a seure en un racó. Al seu darrere hi havia un jarro amb branques de lila blanc damunt d'una columna daurada. «Les flors em persegueixen», digué la Teresa tot posant-se bé la cua del vestit. A l'acabament de la faldilla li sortia la punta d'un peu. S'adona que Vaidaura el mirava i l'amagà. «Sap què m'agrada? Del xampany i les bombolles». Donaren les copes buides a un criat que se'ls havia acostat amb una safata i n'agafaren de plenes. «Per què no ve a París?» La Teresa feu veure que no l'havia sentit i Vaidaura, que estava a punt de repetir la pregunta. A punt de repetir la pregunta, se sentí tot d'un acuibit i s'acabà el xampany sense dir res. Feia goig, amb el frac ben tallat, el pit de la camisa blanquíssim i la barba rossa una mica esbullada. Així que els músics començaren el ball de llancers, la Teresa, amb els ulls que li espornejaven darrere de l'antifaç, s'agafà la cua del vestit i del braç de Valldaura anà fins al mig del saló. Canviaven de parella de tant en tant i quan es tornaven a trobar es miraven i reien. «Si pogués», pensava Valldaura, «me l'enduria a la fi del món». Els aplaudiments enxordaven. La Teresa, amb el cap enrere, pantejant, es deia que mai no havia viscut una nit com aquella. Tenia calor. Es tragué els guants a poc, tan llargs que mai no s'acabaven, i es passà la mà per la cara. «No deu estar gens bé això que faig», Valldaura, feu que no amb el cap rient. «Un moment», digué ella, «torno de seguida, anar a trobar l'Eulàlia. Per favor, deixa'm un bano, no puc més». L'Eulàlia li donà el que duia. «Ja te'l pots quedar, serà un record». Les barnilles eren de nacre i a la tela hi havia una poma pintada. De la nansa penjava una borla de seda. Els músics repetiren el ball. Quan s'acabà, la Teresa digué: «Uf, anem a veure més xampany?» S'acostà una copa als llavis i la buidà d'un glob. «No n'hauria de beure tant, ja m'ha pujat el cap». «I a vostè?» Es ventava de pressa. La poma era verda, molt pàl·lida, amb un toc de rosa a un costat i dues fulles grosses a banda i banda de la cua de color de xocolata. «Puc veure una ampolla sencera i no em passa res. Altres coses, en canvi, em pugen al cap de seguida». «Quines?» li preguntà la Teresa mig aclucant els ulls amb coqueteria. «La bellesa, per exemple». La festa durà fins a la matinada. Abans que s'acabés, la Teresa digué que estava cansada i que volia anar-se'n. Els lilàs del gerro es començaven a pensir, però l'esclat dels llums, dels vestits, dels plafons de seda voltats de motllures... daurades, era cada vegada més viu. «Ja se'n vol anar?»
li preguntava a Valldaura, com si no hagués de veure-la mai més. A la Teresa, l'aire del carrer li semblà de gel. S'havien quedat drets al peu de la porta. Valldaura no li treia els ulls de sobre. Que poc ha durat aquesta nit. Ella li donà una mirada llarga i li feu lliscar el vano per la solapa. A la claror grisa del dia que naixia, una mica despentinada, entre precs violeta, la Teresa, més que una dona, semblava un somni. Valldaura l'ajudà a pujar al cotxe i amb la mà al pom de la portella murmurà: demà he d'anar-me'n. Li puc escriure? El pis de la Teresa feia molt bonic. S'havia desfet dels mobles de quan era casada i ja n'havia comprat de millors aconsellada per un antiquari. Només s'havia quedat l'armari japonès que, amb el temps, li havia anat agradant. Les parets del saló estaven entapissades de domàs de color de palla i en un racó, al costat del sofà, hi havia fet posar una nimfa de porcellana blanca, tan alta com ella, que amb un gest graciós aguantava un gerro rodó a dalt de l'espatlla. Valldaura havia tornat un parell de vegades a Barcelona i la Teresa li havia ofert uns tés deliciosos. Una tarda es declarà. Havia passat una estona amb la tassa als dits, sense dir res, preocupat. Ella quedà pensativa, amb els ulls baixos, no degué ni sí ni no. Simplement, havia estimat molt el seu marit i encara hi pensava. El que vostè m'acaba de dir m'afalaga molt, però és tan inesperat. Valldaura, que la mirava intensament, es tirà endavant i li agafà una mà. Per què no podien ajudar-se a viure? Se n'anà tal com havia entrat, sense una resposta concreta. L'endemà es tornà a presentar. No podia sofrir aquell dubte. La Felícia el feu entrar al saló. I el senyor Valldaura, que la vol veure. Senyora, l'he fet passar. La Teresa, que s'anava vestint per sortir, es despullà en quatre esgarrapades i amb la bata més sumptuosa que tenia, entrà al saló voltada d'onades de perfum i de cruiximents de seda i digué a Valldaura perdó, que la dispensés de rebre'l d'aquella manera, però que estava descansant i no l'havia volgut fer esperar. Li passa alguna cosa? Preguntà amb una veu tranquil·la. Ahir ens quedà un problema per resoldre, li contestava Valldaura. I tot mirant-la greument afegí que hi havia anat a buscar un petó. Un petó voldrà dir que no hi ha problema. La Teresa s'acostà un dit als llavis i després el passà per la galta de Valldaura. Ja el té. Aleshores, sense donar-li temps d'obrir la boca, li preguntà: el puc deixar un moment per anar a fer preparar el te? Passadís enllà, amb una mà al coll, respirar profundament unes quantes vegades. Es casaren aquella primavera a Santa Maria del Mar. Valldaura volgué passar la lluna de mel a la finca de Vilafranca. Ja veuràs quines vinyes. Un capvespre que es passejava per sota de les pomeres, Valldaura sotregà una branca i caigué una pluja de flors. La Teresa estirà els braços amb les mans obertes i mirant de ben a vora una flor que li havia quedat al palmell, digué baixet: aquesta flor, tan petita, és meva. Valldaura l'abraçà. Tot és teu, aquestes vinyes, aquesta terra i jo. I li feu un petó amb els ulls tancats perquè res no pogués distreure'l, tan llarg que mig l'ofegà. 4. Una torre Sant Gervasi. A començaments de tardor, quan tornaren a Barcelona, Salvador Valldaura s'adonà que la Teresa estava trista. Li deu fer angúnia pensar que haurà de viure a París. Sense rumiar-s'ho gaire, anà a trobar Josep Fontanins, el seu administrador. Era un home més aviat gros, ample d'espatlles, amb les cames i els braços curts. Tenia fama d'íntegre i de bona persona. Quan veia Valldaura, es desfeu en compliments. Per què no em feia avisar i hauria vingut a veure'l jo? El feu seure a la millor butaca. Pel balcó es veia Sant Pere Màrtir i Valldaura havia sentit a dir que a les tardes, si feia bo, Fontanins estava una estona sense rebre ningú per poder mirar amb tota tranquil·litat com el sol es ponia darrere la muntanya. Valldaura li digué:
m'enduc la dona a París, però com que és molt barcelonina, tinc por que s'enyori. Si no es pot acostumar a viure a l'estranger, deixaré la carrera. Voldria que vostè, en temps, em busqués una torre i així me la podria anar arreglant al meu gust. Justament, li contestà Fontanins, en tinc una per vendre, d'un mal hereu, el marquès de Castelljussà, que s'ha barrotat la fortuna dels seus pares, però està molt abandonada. Aquell mateix dia l'anaren a veure i Valldaura se n'enamorà. A la part alta de Sant Gervasi, en un carrer a mig fer, al costat d'un camp, voltada d'un gran jardí que, a la banda de darrere, més enllà d'una esplanada, es convertia en bosc. No diria res a la Teresa fins que tot estigués fet. Fontanins convocà el propietari, s'entengueren de seguida i Valldaura portà l'escriptura a Amadeu Riera, que era el notari de moda. Vigila que no hi hagi càrregues i que tot estigui en regla. A la banda dreta de la taula, el notari Riera tenia un jarret amb una rosa. Que jo sàpiga, digué Valldaura rient, ets l'únic que té flors al despatx. Al cap d'un parell de setmanes es firmà l'escriptura de compra. Quan el marquès de Castelljussà hagués sortit del despatx amb la cartera plena de bitllets, Amadeu Riera felicità Valldaura. On vas a parar? Una torre amb més de 100.000 pams de terreny. 170.500, digué Fontanins, que havia estat molt quiet tota l'estona, i afegí. Si tingués els diners que té vostè, senyor Valldaura, tampoc me l'hauria deixat escapar. Pocs dies abans d'anar a París, Valldaura dugué la Teresa a veure la torre. Fontanins els acompanyà. Així que baixaren del cotxe, la Teresa es quedà tan parada que només tingué esma de dir «Déu meu, sembla un castell». Al peu del reixat començava un caminal molt ample, amb castanyers a banda i banda. Al fons, alta de 3 pisos, amb 2 torratxes i totes les teulades de rajoleta verda, coberta d'heura amb les fulles que ja s'anaven tornant vermelles, la casa es retallava sobre un cel de tardor. Feia vent, i els 3 graons que pujaven fins a l'entrada estaven mig colgats de fulles. A un costat, tocant a la porta, hi havia 2 gerres grosses, vernissades, plenes de terra, i uns quants testos amb plantes mortes. Valldaura aixecà el bastó i, assenyalant la terrassa aguantada per 4 columnes de marbre rosa que protegia el cancell, digué «La faré cobrir de vidres i a l'hivern hi podrem prendre el sol». Fontanills ficà la clau al pany i forcejà una estona. «Tot està rovellat, senyor Valldaura, però ja ho anirem adobant». El vestíbul, de tan gran, semblava una sala de ball i a la banda esquerra una escala d'un sol ram amb la barana de ferro forjat pujava en corba fins al primer pis. Anaren resseguint totes les habitacions. Hi havia paret amb tires de paper desenganxades i la pudor d'humitat ofegava. A les torratxes s'hi anava des del 3er pis per unes escales molt estretes de graons alts. En el 1er replà hi havia una porteta que donava la teulada. Fontanills obrí. Volen mirar fora? La Teresa feia un crit. Tanqui, que em fa por! No acabaren de pujar. Al costat dels textos, amb les plantes mortes, Valldaura preguntà a la seva dona. T'agrada? La Teresa, sense dir res, l'abraçà fort. Què hi farem? Pensà Fontanills, que no sabia on mirar. Una senyora així bé val una missa. Ja es començava a fer fosc. Donaren la volta pel camí de lloses que passava arran de la casa. A la dreta, en les branques gairebé tocant a la paret, hi havia un arbre de fulles estretes i lluents. «Oi que és un llorer?» preguntà la Teresa. «Sí, senyora, i no en veurà gaires de tan alts. Més enllà del llorer hi havia un pou i 2 bancs de pedra sota una pèrgola coberta de glicines seques. Travessaren l'esplanada i la Teresa, tot mirant l'espessor d'arbres que hi havia al capdavall, pensà «És bonic, però fa basarda». Caminaven entre falgueres i esbatzers. A dalt de les branques se sentia parrupeig de tòrtores. «Això», digué Valldaura, «no ha estat mai un bosc. Quan van fer la casa, devia ser un parc».
Em penso que té raó, li contestà Fontanills, tot mirant a terra per no sopegar. És un parc abandonat. Aviat arribaren a la vora d'una bassa d'aigua voltada d'heures negres. Aquesta bassa, senyora Valldaura, no s'asseca mai. Cap al mig té més de 7 pams de fondària. A l'acabament del terreny hi ha 3 cedres centenaris. Diuen que porten sort. Vol que els anem a veure? Tot d'una, per entreheure ran de terra, se sentí un soroll de bestiola espantada. La Teresa s'acostà al seu marit. Anem-nos-en. El vent, cada vegada més fort, feia anar les branques d'una banda a l'altra. Sortiren a l'esplanada i la Teresa veié que encara no era. Ben bé de nit. Fontanils, amb el braç estès, assenyalà una caseta a l'altra banda de l'esplanada, gairebé a tocar dels primers arbres. És la caseta dels safrejos. També s'hi poden posar eines i al darrere hi ha un porxo. Els digué que els donaria rosers d'emparrar perquè poguessin cobrir-ne les parets. El vell, quan que em guarda el mas de Premià, sempre té esqueixos d'uns rosers que fan roses de color de carn, grosses com el puny. A la Teresa, París no li agrada gens. Trobava les cases massa negres i el cel massa gris. Els senyors, amb qui gairebé per obligació havia de tractar, eren massa cerimoniosos i les senyores estaven carregades de pretensions. Tenia una professora de francès que només servia per encaparrar-la. No podia resistir d'estar ni 5 minuts sola, perquè de seguida recordava de Barcelona i quan pensava que n'era tan lluny, li entrava una mena de neguit. Però si sortia a passejar amb la dona d'algun company del seu marit, encara patia més. Quan quedà embarassada, fou pitjor. Passava tardes senceres pensant en la masia de Vilafranca. Haurem de tornar a Barcelona. Li digué un dia a Valldaura que l'havia trobada plorant. I havia afegit, per sempre, la carrera no m'ha fet mai una gran il·lusió i ara que has de tenir una criatura encara me'n fa menys. S'havia tornat molt gelós i quan anava amb la Teresa a alguna banda se sentia arraconat. La Teresa agradava massa. Per sempre? Li preguntà ella, boja d'alegria. Per sempre. Tindria la criatura a Barcelona, a casa seva. Si és una nena, li digué a Valldaura, es dirà Sofia, com la meva mare. Si és un noi, li posarem Esteve, perquè ens vam conèixer el dia de Sant Esteve. La Teresa tingué una nena. Joaquim Berguedà, que encara era a Viena, anava a bateig. Valldaura havia volgut de totes passades que fos el padrí. La seva cunyada Eulàlia fou la... padrina. Les obres ja estaven llestes i la torre semblava un mirall. Els jardiners encara estigueren molts dies netejant camins, arrencant herba, cremant branques mortes i plantant peònies i begònies als parterres que havien fet a banda i banda del passeig dels castanyers. Un diumenge al matí, quan encara no havien acabat de dur-hi els mobles, els Valldaura s'instal·laren a la torre amb tot el servei i amb una dida com un sol, carregada de collarets. 5. Tempesta de primavera. En havent dinat, la Teresa s'assegué darrere del finestral del menjador. No tenia ganes de fer res. Si Valldaura hagués estat a casa, haurien sortit com cada dia a passejar pel jardí i a mirar com en Climent regava les plantes. En Climent era el cotxer nou, escardalenc, amb unes patilles negres i uns ulls com el carbó. L'havien llogat poc després de casar-se perquè en Vicenç, que havia servit durant tants anys el primer marit de la Teresa i que s'havia quedat a Barcelona sense fer res quan els Valldaura se n'havien anat a viure a París, havia decidit d'acabar la vida a Igualada, que era el seu poble. En Climent vivia amb la seva dona en el piset que li havien fet arreglar damunt de la quadra, un antic porxo que Valldaura havia aprofitat per tenir-hi els cavalls i el cotxe. Es veia des del reixat, lluny, darrere d'una tanca de boixos, adossat a la paret del jardí. Com que els cavalls no li donaven gaire feina, en Climent treballava estones amb les flors per ajudar els dos jardiners que hi anaven un parell de vegades a la setmana i que s'adormien una mica. Valldaura ja feia 3 dies
N'havia anat amb Fontanís a mirar una finca a prop del Montseny. D'ençà que havia deixat la carrera, es preocupava molt de les seves terres. La Teresa veia passar la Dida amb un farcellet. Devia haver canviat la nena i segurament deia, duia la roba bruta a la caseta dels safrejos perquè l'Antònia la rentés. Havien estat molt de sort amb la Dida. Es deia Barista i era molt bonica, amb els ulls verds i la pell tan blanca que més d'una senyora li hauria envejada. I neta com una patena, emmidonada i polida, més fresca que una rosa, potser una mica massa. Quan veia en Climent pel jardí, semblava que es trastoqués. La Sofia acabava de fer 6 mesos, era primeta, nerviosa i tenia la cara molt menuda. No es feia gaire bé. Quan li dono el pit, deia la Dida, en comptes de mamà, juga. Si la Teresa alguna vegada li volia fer una moixaina, es girava d'esquenes, s'arrapava el coll de la Dida i arrencava a plorar. No es pensi, senyora, ja la coneix, ja, però és rebeca com una mala cosa. Em penso que les dents la burxen. Sentia enraonaments a fora. La Dida devia parlar amb l'Anselma, la cuinera, que tenia la veu d'Espinguet. Semblava mentida tan grossa. Feia xafogor i la Teresa, que començava a baltir-se, sentia que una gota de suor li corria galtavall, pensant la perla que havia regalat al seu marit quan havien tornat a Barcelona. Era una perla grisa i feia molt de temps que la tenia ficada al cap. Què n'havien passat de coses d'ençà d'aquell matí en què amb el pobre Nicolau havien entrat a la joieria del senyor Bagú? S'aixecà i anà cap a l'escala. No podia recordar si la duia abans d'anar-se'n. La trobada amunt del tocador, clavada en el coixinet amb les altres agulles de corbata. Devia haver tingut por de perdre-la i se n'havia posat una altra. Somrigué, però estava neguitosa. En devien tenir la culpa aquells núvols que havien començat a... que havien començat a tapar el cel a l'hora de dinar. Obrí el balcó i, sense sortir, es mirà en els vidres de costat. No se li veia gens de ventre. La llevadora havia tingut raó. Paciència. Si pot aguantar 3 o 4 dies aquests llençols, el ventre li quedarà pla com abans. El doctor Falguera, que hi anava cada tarda a veure si la nena estava bé, havia rigut. Aquestes dones fan cada descobriment. La Teresa no se l'escoltà. Es passà tota una setmana estirada, aguantant el pes de 3 llençols plegats i quedar llisa com abans de tenir cap criatura. Però alguna cosa havia canviat. Els cabells se li havien enfosquit una mica. No tenien aquell castany clar dels seus 20 anys. Donà un cop d'ull a la cambra i tornà a baix. No podia estar asseguda. Al vestíbul s'encantà un moment davant del brollador rodó de mosaic negre. L'havien fet a darrera hora. L'aigua hi queia d'una gran copa de pedra plantada al mig, carregada de raïms i de peres d'alabastre. Havia estat una idea seva i cada dia li agradava més. Amagades entre fulles, 3 nimfes es començaven a obrir. Eren les primeres. Feia un parell de setmanes que havien carregat peixos vermells i no els hi acabaven de dur mai. Anar a la cuina i sortir a fora. L'Antònia rentava una olla molt grossa a terra i l'anava esbaldint a l'aixeta que hi havia al peu de la porta de la cuina. L'Anselma la hi feia rentar a fora perquè deia que, com que era massa feixuga, li ratllava el marbre de l'aigüera i no podia fer fugir les ratlles ni amb terra d'escudelles. Em sembla que tindrem pluja, digué sense treure els ulls de damunt de la noia. Que plogui d'una vegada, si no m'ofegaré, es queixà la Teresa. L'Anselma es llepà un dit i l'aixecà més amunt del cap. Ni un alè d'aire. La Teresa rigué i travessà l'esplanada a poc a poc. Potser trobaria una mica de fresca sota dels arbres. No entenia que el mes de maig pogués fer tanta calor. L'Anselma mirà com s'allunyava. Serien més felices si poguessin córrer per sota dels arbres, oi? Els digué tot sortint i tancant la portella. Més enllà, l'aigua de la bassa era verda, gairebé negra,
plena de capgrossos que nedaven amunt i avall. Recollint-se la bata, anà fins a la paret del fons. Abans d'arribar-hi, hi havia una clariana amb tres cedres, molt junts, molt vells. Els cedres que duien sort. La paret, bastant alta, estava erissada de vidres trencats. La tocà. Ets meva. I rigué. D'on li venia aquella mania de tocar les coses que eren seves? Tornar enrere i passar davant de la gàbia de puntetes. Els faisans dormien a les branques i les gallines de Guinea, ajocades, tenien els ulls tancats. Sentia al seu damunt un parrupeig de tórtores. Ni ella ni Valldaura no les havien vistes mai. Si hagués gosat, hauria fet tallar molts arbres. Semblava mentida que poguessin viure tan acostats els uns dels altres. I cada any seria pitjor, perquè estaven plens de brots. Els lilars que Valldaura havia fet plantar vora la gàbia i una mica per tot arreu tenien els pomells per obrir. Si els hagués fet plantar el sol, ja faria temps que haurien florit. Tot era molt verd, molt fosc. Una sargantana grossa li passà arran dels peus com una fletxa i desaparegué darrere d'un tou d'herbes. A mig sopar, quan la Teresa demanà a la Gertrudis que canviés l'aigua del gerro perquè no era prou fresca i que li portés uns quants trossos de gel, un llamp aclarí tota l'esplanada fins a la ratlla dels arbres. La Gertrudis s'havia quedat al peu de la porta, molt quieta, amb un gerro a la mà. Tot d'una se sentia el tro i començaren a caure les primeres gotes, grosses i espaiades. La Teresa apartà el plat, no tenia més gana, i s'acostà al cistellet de les nous. Sentí que algú pujava l'escala corrent. La Sofia es devia haver despertat. Ha estat molt nerviosa tota la tarda i no ha parat de... Treure el llet, sent el temps, li digué la Lida, quan entrà al menjador amb la nena plorant. Un altre llamp torna a encendre tota aquella bandada de cel. La Dida s'havia acostat al cabarró de la Sofia a l'espatlla i la Teresa, aguantant-se respir, esperà el tro. Fou com si el cel s'esberlés. S'aixecà esverada amb el trencanou en una mà i la Gertrudis, que havia tornat de la cuina, blanca com un llençol, digué amb una veu que appena se sentia. «He trencat el gerro, senyora. Si sapés el greu que en sap». La Teresa no l'escoltà. Vagi de seguida a dir que tanquin totes les persianes i mirin que no hi hagi cap balcó obert. Sense adonar-se del que feia, trencà una nou i la deixa damunt de la taula. «So què, Dida, anem a la sala i estarem més recollides». Tot travessant el vestíbul, sentirem xiular el vent que entrava per sota la porta. A la sala s'assegueren en el sofà, una mica arraconada. El llorer batia la paret. «Sembla que vulgui entrar», digué la Dida, tot aixugant els ulls de la Sofia, que plorava com si la matessin. La Gertrudis obrí la finestra i, una mica ajupida perquè la pluja no li mullés la cara, tancà la persiana, que se li escapà dues vegades de les mans. La Sofia encara plorava. La Dida, per veure si la podia calmar, es tregué el pit. La criatura feia anar el cap d'una banda a l'altra. «Deixi-la tranquil·la. Deixi-la tranquil·la, Dida, no perdi el temps». Estava neguitosa i li vingueren ganes d'anar a veure si havia passat alguna cosa. A la cuina, asseguda en un racó, l'Antònia, que havia deixat els plats a mig rentar, plorava. La Teresa apenas la mirà. «Faci que fem un fort per tothom, Anselma», digué la cuinera. «I així que aquesta estigui calmada, digue-li que porti l'ampolla del conyac i les copes. Abans de sortir, es dirà. I si tenen por, vinguin totes». Des del peu de l'escala sentí pesar una porta i veia la Filomena que baixava corrent. «És la de la Torratxa, però he tingut por d'anar fins a dalt».
La Teresa l'agafà pel braç. Acompanyem. Pujaren fins al segon pis i encengueren una espelma. Però així que entraren a l'escaleta, una bancada les deixà les fosques. Hagueren de baixar les palpentes. A la sala, la Dida gronxava la Sofia, que estava més tranquil·la, però encara fumicava de tant en tant. Pobreta, pensà la Teresa mirant-la. Jo també tinc por. I li vingueren ganes de plorar. A la seva mare, els llamps l'espantaven molt i quan sentia el tro, es tapava les orelles. Si fos viva, pensà, la faria viure com una reina. L'Anselma i l'Antònia portaren el cafè. Les últimes a entrar foren la Gertrudis i la Mundeta, que havien anat a tancar la porta de la torratxa quan la Teresa i la Filomena havien tornat. La Balda havia cedit i havien hagut d'apuntalar la porta amb una post de planxar. Estaven totes molt quietes, una mica cohibides, sense saber què dir. La Mundeta explicava que en el seu poble, quan era petita, un llamp havia matat un home. La Filomena s'havia assegut a terra perquè no hi havia prou butaques i havia tingut por de sortir a buscar una cadira. La Gertrudis a cada tro assenyava. Ja t'ha assenyat prou, li digué l'Anselma, tot acostant-se la tassa als llavis i bufant el cafè a cada glob. La Teresa s'havia aixecat i havia obert la finestra. Per entre les escletxes de la persiana, veia que l'aigua baixava com un riu pel jardí. Quan anava a tancar, es quedà enlluernada i sentia com si la nit s'esqueixés. Havia estat a tocar de la paret, a la vora del llorer, digué l'Anselma, tot acostant-se-li. La Sofia, que ja dormia, es despertà sobresaltada i arrencà a plorar amb la boca oberta. «Senyora», digué la Dida, «ja té la primera dent». La Teresa, amb un dit, alçà el llavi de la criatura. A un costat de la geniva de dalt li sortia una punxeta blanca. A la matinada, la tempesta es calmà. Només se sentia la remor de l'aigua que s'escorria per les canals. La Filomena, mig estirada a terra, s'havia adormit. «No la despertin», digué la Teresa, i amb tots els altres nois sortí a veure què havia passat. L'aire era fresc i els núvols s'anaven esllanegant. A la vora del pou hi havia un gran bassal d'aigua. Del llorer només en quedava la meitat. En Climent, amb la gorra enfonsada fins a les orelles i amb unes sabates molt velles, arrossegava el tros d'arbre que havia caigut. Quan sentí la Teresa i les noies alçar el cap, el trec d'aquí perquè no faci nosa. Val més que hagi rebut el llorer que no pas un de nosaltres. No li sembla, senyora Teresa? Aquell mateix dia a la tarda, quan tot s'hagué calmat, l'Anselma li digué que el diumenge vinent una novedeta seva, que es deia Armanda, faria la primera comunió. Em deixarà sortir per anar-hi, senyora? La Teresa li digué que sí. Berguedà, a Barcelona. Hola, ara d'aquí poc sortiré, eh? Assegut a la taula del despatx, d'esquena a la finestra, Valldaura obrí l'última carta i sense acabar-la de llegir, digué a la Teresa: «En Quim diu que arribarà la setmana entrant i que passarà uns quants dies a Barcelona. M'agradaria tenir-lo a casa». La Teresa, que s'havia fet dur l'esmorzar a la biblioteca com cada dia, begué un glob de cafè i aixecà el cap. Seria més natural que anés a casa del seu germà. Però, si a tu et fa il·lusió, en Quim arribà un dissabte a mitja tarda. Moltes gràcies per seguir, moltes gràcies per aquesta lectura.
tots ens han quedat les ganes de rellegir ara, a partir d'aquest capítol, Miralls trencats, i veure com acaba tota la història. Moltes gràcies. Bona tarda.